Tornem de publicitat ja i estem en un altre convidat. Anem a conèixer a Juan Ramon Atsuara. Ell és l'alcalde, ara sí, en funcions de la població d'Alfafar pel Partit Popular i també té la seva majoria absoluta. Anem a saludar-lo i, per supost, a donar-li l'enhorabona. Juan Ramon, enhorabona per aquesta majoria absoluta. Què tal, com estàs? Moltíssimes gràcies. Molt bona nit. Molt bé, Gràcies molt per bé. estar així con nosaltres. Nosaltres no vas poder acudir a la nostra crida en campanya perquè tenies una agenda a tope, com és normal, no? Efectivament. Hi havia un tema afegit, que era l'assumpte de president de la gestora provincial i, per tant, també tenia que invertir temps en buscar totes les candidatures i en tancar totes les candidatures de la província de València. Per tant, he tingut que conjugar campanya electoral i la campanya provincial. Com ha sigut la campanya, aquest període tan intens i tan llarg de campanya, Juan Ramon? La veritat és que te dona ales, no? L'eixir al carrer, l'estar en la gent, te recorda quan prengueres la decisió de dir anem a pegar un pas endavant, anem a eixir al carrer i, clar, és la tercera vegada que governem i la tercera vegada que apleguem al final d'una legislatura i eixim al carrer, i eixir al carrer vol dir que eixes en què tu tens la consciència tranquil·la, que tot el que has fet ho has intentat fer de la millor manera possible. Per tant, no te tens que amagar de ningú i això és una bona senyal. Què t'arribava del carrer els dies previs a les eleccions? La veritat és que molt d'ànim, ens desitjaven molta sort, però sobretot el típic que en el municipalisme passa quan una persona ix al carrer, que és el que tinguem que fer tots els dies. Venia el regidor de manteniment en mi també i tots els dies em portava una llibreta plena a casa de lo que la gent... La gent no te veia com un candidat, no? La gent te deia, ara què te pilla així? Les seues necessitats, sí. O escolta'm, Juanra, ara què te veig? Recorda't que te vaig dir que esta farola o que això o que l'altre. Per tant, notaves que te veien i confiaven en tu per a traslladar-te els seus problemetes del dia a dia. Anem a aquesta nit del 26 de maig, aquest diumenge en aquest període electoral. Només a un regidor de la majoria absoluta, suposa que aquest temps va ser llarguíssim, no? Etern per a vosaltres en l'escrutini. Efectivament, en l'escrutini del Ministeri hi ha una cosa i nosaltres manejàvem uns altres datos que els interventors passen per mig del WhatsApp o de les redes socials i, clar, nosaltres ens deixia un resultat i repassàvem la nostra fórmula i la teníem correcta, però en el Ministeri hi ha un altre. Per tant, jo me'n vaig anar a passejar. Deixeu-me. El meu cos ja no aguantava més després de la campanya electoral i vaig anar a passejar tranquil·lament i al final, quan ja va plegar al 40-50%, ja se va ficar la majoria absoluta i ja vam anar sumant i al final es va quedar així. És que, clar, és la diferència d'estar en la legislatura d'alguna forma tranquils o estar treballant, saber el que va passar, no?, després. Sí, d'alguna forma tranquils i després que les tres forces polítiques són forces polítiques d'esquerres i ja tenien el seu pacte fet, per tant nosaltres haguem sigut la llista més votada, però no haguem governat. De totes formes, nosaltres anem a seguir, encara que estiguem en majoria absoluta, anem a seguir com la legislatura passada, que se quedarem a 1 de la majoria absoluta, donant veu als restes de partits, col·laborant en ells, demanant-los opinió i volem el que és una legislatura oberta, legislatura en veu dels 4 partits que s'han quedat en la corporació i no fer, com si diguérem, el que se sol dir vulgarment, el rodillo, no? Jo faig això perquè tinc majoria absoluta i s'ha acabat. No, i si no és el nostre cas, i ens agradaria, inclús s'hem plantejat d'alguna regidoria, si algun partit de l'oposició vol agarrar-la, la pot agarrar i portar-la endavant, clar que sí. En el vostre cas, Juan Ramon, s'ha complit el fet de cada vot compta, no? Parlaven durant la campanya electoral que eren unes eleccions molt particulars, molt d'incertesa per als grups polítics i en el vostre cas s'ha complit al 100%. Sí, jo crec que la diferència va ser quan Ximo Puig va decidir adelantar les eleccions autonòmiques, perquè en aquest cas se quedaven les europees, que la gent vota conforme creu convenient, o voto castig, o no vota, i després les municipals. En aquest cas, a les municipals li donava molta més importància al treball que tu havies fet en el carrer, el que tu proposaves o el que havies proposat si ho havies complit. Per tant, han tingut un pes específic el que és
L'estar en el carrer, el que se tracta de persones i el treballar per a les persones i per al teu poble. Això s'ha ficat molt en valor en aquestes eleccions. Quina és la teua visió del nou ajuntament que s'ha quedat en Alfafar? Un ajuntament diferent en grups, en colors, al que va ser la legislatura de 2015? Pues un ajuntament amb dues forces polítiques, com és el Partit Socialista i el Partit Popular ahir davant, i dos minoritàries, Compromís i Unides Podem, en menys representació, però no en menys veu, clar, i crec que ens fa falta plegar acords per unanimitat, perquè si tenim que anar, com estem sanejats, a financiació, si tenim que anar a per la residència de majors, a per projectes, a per una escola nova d'adults, tenim grans projectes. Tenim que anar a una financiació en el compromís de no pujar els impostos. Això no sols és una legislatura, això podem començar aquesta legislatura i acabar-la en una altra legislatura. Per tant, els acords d'ara en tots els partits són bàsics perquè podem començar nosaltres projectes, però es pot acabar un altre equip de govern. Per tant, és important la comunicació i entre tots pensar que és el millor pel poble. Després, quan aplegui la campanya de 2023, cada un que diga el que tinga que dir, però ara necessitem unió per fer créixer i ficar Alfafar on es mereix. Juan Ramon, un període electoral a priori difícil per al Partit Popular, però que en el teu cas no ha sigut així, no? Les persones t'han votat a tu, han confiat en la població d'Alfafar en el Partit Popular i suposo que molt orgullós i molt content per això. Bueno, orgullós per tot l'equip, no? Perquè, clar, tu mires per l'equip també, per l'aposta que fa l'equip. Com és el teu equip també? El grup està il·lusionat, està amb ganes de treballar i estem ja treballant. Encara ens falten 2 setmanes per a la investidura, però ja estem fent un plan de legislatura, organitzant les regidories, tipificant el tipus de reunions que anem a tindre, fent tot un plan i un cronograma de lo que serà la legislatura i ja es començant en els projectes. A part d'alrededor de 2 milions d'inversió en la via pública que se mos havien quedat per la burocràcia, que ara anem a tindre un poquet més de llibertat per arrencar, per a millorar la via pública d'Alfafar. Si vols, podem fer un balanç del que ha sigut la legislatura en aquests darrers 4 anys, quines coses heu fet, com heu millorat la població d'Alfafar? En principi, el que hem aplegat és a una estabilitat econòmica, una estabilitat que ens ha fet invertir en parques, en zones verdes, en pàrquing, en augmentar els serveis de neteja i sobretot en les polítiques socials. Les polítiques socials són claus perquè va canviant la tipologia d'atenció social, no és la mateixa que fa 2 legislatures, però necessita un altre tipus d'atenció. I aquest nord és el que nosaltres no hem perdut ni volem perdre. I després, de cara a un futur, també l'eix central tenen que ser les persones, té que ser les famílies i a part d'ahir invertir en el que ens dona la gent, en el que ens diu la gent, en el que necessita la gent. Com? Arreplegant el que ens diu per les redes socials, fent enquestes a peu de carrer, valorant o fer grups de participació ciutadana i que ells ens diguen què creuen que fa falta al poble, no què anem a fer nosaltres, sinó què volen ells que fem en el poble. Per què creus que ha costat tant d'arribar a aquesta situació? Perquè no és una situació, el que dius, del carrer, de veritat, saber quines són les necessitats i les demandes de la població. Això és una cosa que abans, fa anys, no passava. Però jo penso que la societat sempre va molt més a pressa que els partits polítics i canviar aquest xip als partits polítics els costa molt. I nosaltres, la majoria de regidores i de regidors venim de l'empresa privada i no estem acostumbrats a que les coses vagin lentes i volem anticipar-nos a lo que necessita la gent i quan més pront millor. No podem agarrar el ritme d'una institució, sinó ralentisaria molt el temps de resposta. I el que intentem és implementar tots els sistemes que té una empresa privada per a treballar i per a donar resposta al veí. Però sí que està clar, totes les marques, tots els productes, tots els serveis que hi ha avui dia en el mercat, i nosaltres som uns prestadors de serveis, el que fan és medir en totes les ferramentes que tenen què fa falta al teu client, entonces, què fa falta al teu veí, què fa falta al teu ciutadà, i en base d'això fas la política. És un error, crec ja, i crec que està molt passat de moda, fer un programa electoral sense comptar en la veu del poble,
fer un programa electoral en el que tu creus que fa falta al teu poble, que realment no és el que fa falta al teu poble, sinó que és la gent la que té que dir al poble li fa falta això, això i això. Alguns ens diuen, és que sempre esteu arreglant les aceres, arreglant el carrer. Clar, nosaltres eixim al carrer i el 60% de la població diu ens falta accessibilitat, els carrers estan en mal estat, ens falta que per la gent en mobilitat reduïda tinguem un accés fàcil, siga còmode, siga les ceres amples, un poble amable. Que doni gust viure en el poble. Nosaltres no anem a fer una piscina coberta o a fer un auditori. Primer anem a atendre a les demandes que ens allí la societat. I quan això passe, ja la mateixa ciutadania dirà pues ara ens fa falta un auditori i entonces buscarem la fórmula per fer un auditori. El més important no el que diu la població al final. Efectivament. Són els teus votants i els que t'han donat la confiança. En definitiva és escoltar. Tu pots escoltar per moltes vies, per les redes socials, per les queixes i suggerències que te fan a l'Ajuntament, per les enquestes, perquè tens atenció ciutadana 2 o 3 dies a la setmana. Eres un alcalde en la porta oberta del teu despatx? Per supost. I aquesta forma també és una forma d'escoltar. Que vinguin al teu despatx en els 2 dies d'atenció ciutadana o que tu isques al carrer i que escoltes el que fa falta en el carrer. No podem desenvolupar el programa electoral complet que portàveu, perquè tindria que estar així tota la vesprada normalment, però sí que voldria que em digueres aquests eixos generals més importants per a la pròxima legislatura. Bueno, pues lo que tenim previst és recuperar un centre cívic que està en el barri Orba, que sempre ha estat en mans privades, i centralitzar tots els serveis de l'Ajuntament en aquest barri, que són unes 6.000 persones, millorar l'escola d'adults, connectar el poble en el Parc Natural de l'Albufera, anar a veure si llançar ja el procediment de la residència de majors i una cosa que més comença ja, anem a fer a nivell comarcal un museu Casa de Cultura d'un centre d'interpretació de l'arròs, que és l'origen de la població, i servirà per a exposicions itinerants, per a exposicions per als alumnes de l'escola i per a saber conèixer i amar millor el teu entorn. Juan Ramon, ja no com a alcalde, sinó com a ciutadà, quina és la teua visió, quin és el teu resum d'aquestes eleccions? Quin seria? Pues, resum, en el cas d'Alfafar, que segueixen confiant i, per tant, a tu te fa agarrar més responsabilitat, més compromís i carregar més les piles per a fer més les coses. D'alguna forma t'han dit, vas bé, esforça't un poquet més perquè mos agrada el que estàs fent. I a nivell global de tot? A nivell global? Ha sigut un període complicat, Com vols. A nivell global crec que s'ha de fer molta autocrítica i molta reflexió per part dels partits de centre-dreta. Una campanya dura, no? Una campanya intensa. Molts candidats em contàveu que no estava sent una campanya neta, d'alguna manera, no? Bueno, nosaltres en Alfafar n'hem tingut de més dures, no? En esta cada un ficava les seues propostes i eren tot propostes, idees per al poble. La veritat és que dins de tot sí que ha hagut sempre hi ha aquesta xicoteta tensió d'utilitzar una associació per a fer política o per a que envia un missatge que no l'envia un partit polític, subliminal, però ha estat dins de lo normal, sense ficar-se en els temes personals i això sobretot és el més important, sense ficar-se en els temes personals i respectar-se uns altres. M'has dit una cosa que m'ha cridat l'atenció fa uns moments, que la campanya del 2023 ja ha començat. Ja, des del diumenge per la nit, quan se va acabar el recompte, des d'ahir es comença la campanya del 2023 i el que no pensa això no tindrà molt clar ni molt segur els resultats del 2023. La campanya se fa des del primer dia. S'ha de treballar... Efectivament, malgrat que encara estem en funcions, no? El treballar, el pensar, el dissenyar, el innovar, tot això és fer campanya. Molt bé, doncs Juan Ramon, moltíssimes gràcies. Enhorabona una vegada més per aquesta majoria absoluta. Ara només queda treballar perquè dins de 4 anys estem així asseguts també, tu com a candidat, i que la cosa vagi igual o millor. Intentarem estar així. Moltíssimes gràcies per la invitació. Gràcies, Juan Ramon, un plaer estar amb tu. I a vosaltres anem a fer una paraeta, una xicoteta paraeta per a la publicitat i tornem de seguida.